Us sabeu l'acudit del paté? No? Fuà. Fuà. Vale, que tinc una altra. Saps quin cotxe corre a Catcades? El Ford Sec. Puc explicar el meu? Sí. Sí. Vale, això és un... Saps quin és el cotxe favorit dels morts? El Ford Ensa. No sé quin és aquest model de Ford, Fortensa. No sé quin és aquest model de mort, de Ford. Saps quin és el millor cotxe per follar? Sol que solament sabies un. Quin? El Ford Nicar. Fornicar. T'has inventat els noms dels cotxes, també. Bastant. Bueno, puc explicar el meu o no? Clar, tio. ¡Ah! ¡Van a derribar el edificio contigo! ¿Conmigo? Vale, puc explicar ara el meu ja? Saps quin és el cotxe d'Indiana Jones? Harrison Ford. Aquest sí. Jo puc estar aquí fins a les 2 de la nit, O sigui, no hi ha problema. Puc explicar el meu ja? Òbviament. Vale. Treu-nos d'aquesta ¿Us merda. sabeu sisplau. l'acudit del tren? Suele pasar. Vale, bueno, això és un tio que ¿Sabes con qué se drogaban antiguamente? Con droga. Con sumerio gramo. Endavant. Si s'acaba la toca. música. Sí, ja. sí, sí. No, Vale. digues. Bueno, això és un home que va a una tenda, és un home petit que va a una tenda. Imaginarium. No, és una tenda de què viures. I li diu a la tenda, em dona una capsa de galetes i a la tenda li diu, chiquilín, i el home li diu, chiquilín tu padre! Perquè era baixet. Pues mira, no... Sí. És que estàvem aquí tan bé, el Sergio fent Em acudits. sembla ofensiu.